Amar es un placer genial, sexual. Fumando espero al hombre quien yo quiero, tras los cristales de alegres ventanales. Y mientras fumo mi vida no consumo, porque flotando el humo me suele adormecer. La vida es una tómbola, tómbola. La vida es una tómbola, tómbola. De luz y de color, de luz y de color. Y todos en la tómbola, tómbola. Y encuentran un amor. It's not unusual. Yesterday, all my troubles seem so far away. Oh, I believe. ¡Olé! No te quieres enterar, no te quieres enterar, que te quiero de verdad, y tendrás que pedirme de rodillas un poquito de amor, pero no te lo daré, porque no te quiero ver, porque tú no haces caso ni te apiadas de mi poco, de mi corazón. Búscate una chica que tenga mucho ritmo y que cante en inglés. El pelo alborotado y las medias de color. Una chica que te comprenda como yo. No te quieres enterar, que te quiero de verdad, y vendrás a pedirme y a rogarme, y vendrás como siempre a suplicarme que sea tu chica, que sea tu chica, que sea tu chica, que sea tu chica,
¿Eso es qué tal? Sí, tú no te sientes, venga, calla. El 70 en 3, 2, 1. Ya te puedes ir a dormir. Van a enseñar cómo se escucha. ¿Sabes cigarro? Una pregunta, ¿es que va a resolver? Ahí es grande, vale,
Carinyo, i els nens? Estaran dormint, suposo. Els pots anar a buscar? És que m'he enganxat a aquest programa. Vale, Charlie. Elsa, ara les de la tele s'estan explicant la seva vida, però ara faran la dècada dels 80. Sempre m'ha agradat la música d'aquella època. A mi m'agradava molt la de Thriller, de Michael Jackson. A mi també. Mami, tinc gana. Va, anem a dinar. Els anys 80.
com arriben al compte enrere. Els anys 90, ja és més recent, tot això. Endavant. Bravo! How was I supposed to know that something wasn't right here? Oh baby, I shouldn't let you go. And now you're right upside down, showing me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now, because my loneliness is killing me. And I must confess, I still believe. When I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. Rock your body, everybody. Rock your body. Streets back, all right. My God, we're back again. Brothers, sisters, and brothers.
col·lectius positius. Parles com si fossis la llesta de la classe. De xispa que tens. Ja ho sé. Bueno, ja anem per la penúltima dècada. Els 2000 arriben amb força. Aquest any em recorda la meva infància. A mi també. Bé, deixem les tonteries. Sí, continuem. Next level vision. I got that. Gotta be. Que pocs xerraires que són. Ja. Bueno, encara són petits, ja tenen prou mala llet. Sí, oi que sí, petits? Vinga, va, que fan el 2010, ja s'acaba. I per acabar, el 2010.
Maman dit que lorsqu'on cherche bien, on finit toujours par trouver. Elle dit qu'il n'est jamais très loin, qu'il part très souvent travailler. Maman dit travailler c'est bien, bien mieux qu'être mal accompagné. Pas vrai? Où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, c'est ce qui ne va pas. Ah sacré papa, dis-moi où es-tu caché? Ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai compté mes doigts. Hey, où t'es, papa, où t'es? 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 Qu'on y croit ou pas, il y aura bien un jour où on n'y croira plus. Un jour ou l'autre, ça va tous par pas, et d'un jour à l'autre, on aura disparu. Serons-nous détestables? Serons-nous admirables? Des géniteurs ou des génies? Dites-nous qui donne naissance aux irresponsables. Ah, dites-nous qui? Tiens, tout le monde sait comment on fait des bébés, mais personne sait comment on fait des papas. Monsieur, je sais pour nos réalités, c'est ça, faut user de son pouce, quoi. Dites-nous où c'est caché, ça doit faire au moins 1000 fois qu'on a bouffé nos doigts. Endavant, endavant. Els 40, sisplau. Música! Música! Vaya por esto que llevas.
A veure, Eduard, hem dit tots de tot el que ha passat aquest any i saps perquè ens has tingut que aguantar molt temps. Has tingut molta paciència amb nosaltres. A veure, moltes gràcies per aquest any i aquest any sí que ens separem molts i ens ha agradat molt passar l'últim any d'aquest institut amb tu. Oh, gràcies. Una mica d'atenció, sisplau. I fins aquí aquest programa. Esperem que us hagi agradat. Molt bé! Espereu! Que pugi un moment a l'escenari. Hola, Miqui. Ara que ja ha acabat el curs, et voldríem dir tot el que ha significat per nosaltres en tot aquest temps. Tot aquest període que hem passat junts ha estat important per a nosaltres. Sabem que hem tingut moments dolents i encara així n'hem tingut de bons. Sabem que només està a la millor classe, però hem acabat apreciant molt com a persona. Que no hem donat el 100% de cadascú de nosaltres, però després d'uns dies grisos surt el sol, oi? Tal com ens vas dir a principi del curs, la teva famosa frase, quid pro quo, la confiança que ens has donat ajudant-nos, respectant-nos i donant-nos segones oportunitats, és quelcom que pocs professors aconsegueixen. Ja volem donar les gràcies per bons moments amb tu.
el dia del Festival de Nadal... Ens vas convidar un refresc molt refrescant. Em van brindar per tots nosaltres. Aquell dia em van girar la taula del professor una vegada, no, dues vegades. Ho seguim sentint molt. Tots sabem que has tingut que aguantar-nos molt, ho sabem i ho tenim present. Igual no seràs el professor perfecte, ni el més guai, però ets el millor tutor que hem pogut tenir, el nostre professor, i estem orgullosos de ser els teus alumnes. Potser creus que ja t'has llibrat de nosaltres, un estiu de descans, i al setembre ens tornarem. Moltes gràcies i tot l'estiu. Sisplau, qui podem pujar tots els de tercer aquí dalt? Hola, tío, venga. Vinga, va. Uno, dos. Sisplau, silenci. Sisplau, senteu-vos. Gràcies. Sisplau. Bé, ha arribat el moment de dir-nos adeu, o si més no, fins aviat. I que menys que fer-ho d'una manera especial. La veritat és que no sabíem ni com començar i ens hem tirat hores pensant com en aquests petits paràgrafs podem reflectir tot el que ens has ensenyat durant aquests 3 anys. Vas començar aquí com nosaltres, nou, i des del primer dia fins a l'últim has sabut com marcar-nos a cada un de nosaltres i deixar una petita petjada que sabem del cert que perdurarà en nosaltres per molt temps. Pensem que tots i cada un dels professors, tant els que marxen com els que es queden, es mereixen un petit homenatge. Però hem decidit fer-te-la tu, al profe enrotllat, el que, a més de tota aquella teoria avorrida, ens ha ensenyat altres coses que van molt més enllà. Ens has preparat per el que ens espera fora d'aquestes parets blanques, i per mitjà d'historietes que ens has repetit milions cops sense donar-te en compte... Soc fill de pintor, i des de ben petit era simplement aquest el meu destí. El meu pare per sempre havia volgut que continués la professió de casa, però no era això el que jo desitjava. Així que li vaig plantar cara al meu pare i li vaig dir que volia ser enginyer. I mitjançant l'esforç i perseverança vaig poder arribar al que ara em fa feliç. Aquí em teniu. Ens has ensenyat que és igual el com o el per què. És igual el camí que elegim. Si ens condueix a ser feliços serà el correcte. I que mai hem de deixar de somiar. Han estat 3 anys plens de treball, esforç i dedicació. Classes que semblaven que no acabaven mai, petites bronques que han fet plorar més d'un i que molts han aprofitat per fer una becaina. D'altres, en els quals sortíem una mica més grans com a persones o simplement classes de tecnologia pura i dura. Aquestes hores que molts professors donarien per perdudes i molts altres també, però creu-nos, que al cap i a la fi ens serviran molt més que tota la resta. Podem dir que sí que sabem quines són les eines del taller i seríem capaços de dibuixar-te un plànol a l'escala, però sobretot podem dir-te que ens has ensenyat a créixer i que ens has vist fer.
Creiem sincerament que és per això que estem aquí dalt, davant de gairebé tot l'institut intentant trobar unes paraules per agrair-te les xerrades de cara al futur. Els riures i les bromes que ens feien de bon matí a les noies que portaven por. Com bé sabràs, els comiats no són fàcils, i més quan no vols que l'altra persona marxi. Gràcies per compartir aquests 3 anys tan importants per nosaltres, per haver-nos retornat la il·lusió quan la perdíem i per haver-nos ajudat a aixecar-nos sempre que ens queien. Gairebé podem dir que has estat un pare per tots nosaltres. Ens queda per dir-te que ha estat un plaer haver-te conegut i tenir-te com a professor. I esperem que no oblidis mai, que no ens oblidis mai, que et quedi un bon record d'aquesta promoció. I per últim, dir-te que la tecnologia és tot allò que cobreix una necessitat humana. Jordi Jordan, puja a l'escenari, sisplau. Noies!
entrada al millor lloc, a la Pelús. Cursa. A veure, ja havia petit fallo el vídeo, ho sento, ho he de dir. A part d'aquestes coses, no em trobareu a faltar. Sempre que em necessiteu, em trobareu. Per tant, no vull plorar. A veure... Potser si t'heu trobat. Sí? Ideal. El vostre futur és vostre. Que no s'ho prengui mai ningú. Qualsevol professor d'aquí sota se'n mereix que m'esteu fent a mi, per tant m'esteu fent un regalasso que no m'esperava mai a la vida, millor que 30.000 pelussos. Jo vaig arribar amb aquest institut molt perdut, molt, i em marxo sent jo. I això és gràcies a vosaltres. Ok? Sí? Escolteu, sentim tallar el rotllo, però els de primer B, no? Els de primer B també volen dir unes paraules al seu professor. Així que, sisplau, pugeu a l'escenari. Eso ya es por el programa. Ya ves.
fet molt bé. Va jugar a tenis. perquè com ja saps és el teu cumpleaños i et volem donar gràcies per aquest any que ens has aguantat, que ens has suportat i doncs gràcies. Això es podria dir que es pot dir per tot primer i per tot l'institut, que aquest any ha sigut el primer per tots nosaltres i els professors que hem tingut ens han aguantat, ens han renyat i ens han fet plorar, però sobretot ens ho han fet passar molt bé en algunes classes i ens hem avorrit en algunes. I que per molt que ens caiguem tots, sempre hi haurà algú per aixecar-nos. Amics, enemics, professors... I que potser tots hem tingut petites baralles, amors, desamors...